amb l'Audi e-tron, el fabricant Premium va entrar en l'era de l'electromobilitat el 2018, marcant l'inici del futur elèctric per a la marca dels quatre anells. El nou Audi Q8 e-tron es basa en la història d'èxit d'aquest vehicle pioner, el qual impressiona amb una conducció optimitzada, una aerodinàmica millorada, una major potència de càrrega i una bateria amb més capacitat. Amb aquestes credencials i segons l'homologació en cicle WLTP, aconsegueix una autonomia de fins a 575 km per al SUV i de fins a 595 km en la versió Sportback. Els canvis de disseny, especialment significatius en la part davantera, atorguen al nou model una aparença més moderna i refinada. Audi ofereix el nou Q8 e-tron en dues versions de carrosseria, el Classic SUV i l'Sportback. Amb una longitud de 4,915 metres, una amplada de 1,937 metres i una altura de 1,619 metres per a l'Sportback, 1,633 metres en el cas del SUV, el Q8 e-tron ofereix una gran habitabilitat i un confort màxim. Per seva, la carrosseria dels SQ8 e-tron i SQ8 Sportback e-tron, les variants més esportives, és 2 mm més baixa i 39 mm més ampla. La distància entre eixos, de 2,928 metres, també permet un gran espai per a les cames en les places posteriors. La capacitat del maleter aconsegueix els 569 litres per al SUV i 529 litres en l'Sportback. Tots dos compten amb un espai d'emmagatzematge addicional de 62 litres sota el capó davanter. El nou disseny és trencador i acapara tot el protagonisme un frontal molt cridaner, amb la nova identitat corporativa dels quatre anells en format bidimensional. Un exterior replet de detalls, com el seu interior, amb unes opcions de comoditat i visualització rutilants, com climatitzador de quatre zones, seients amb massatge, insercions decoratives en fusta, alumini o material sostenible fabricat a partir d'ampolles reciclades. Un model que, a més, disposa del nou concepte de visualització i maneig digital amb el nou Virtual Cockpit amb resolució Full HD amb sistema operatiu MMI Touch Response, amb dues grans pantalles d'alta resolució que substitueixen tots els interruptors i comandaments convencionals, a més de funcions que es poden activar amb control de veu de llenguatge natural, sistema de transmissió de dades d'alta velocitat LTE Advanced i accés Wi-Fi integrat, entre d'altres. La revolució elèctrica ha arribat i no acaba aquí, i menys amb models tan espectaculars com aquest Audi Q8 e-tron.